Hola, jo sóc en Josep. I jo sóc l'Albert. I el nostre robot és aquest. I el nom Pequelego. Sí. Pequelego. I és el bàsic. És el bàsic, però... Però l'hem millorat. Perquè jugués en el partit de futbol. El seu, el vostre com se nom? El nostre Pequelego. El seu es diu Pequelego. I jo hem guanyat dues. Molt bé. Farem la prova. Va bé. Sí, però així d'això. Va bé. Perfecte, ja ho tenim programat. Xoca la cinta. Va amb molta força i empeny en tot el que li hem posat i ha ficat un golazo. Varen començar a fer moltes programacions, però al final Elias va fer una exacta i... Que ara surt, perquè s'acabaren fets altres, Va costar. una vegada sortia bé, una altra no, una bé, una altra no. I al final van trobar que sortia bé. I l'han millorada, eh? M'encanten els robots. I allò és Lego. Sí. I és un dels dies més favorits de la setmana. I què